hem fet una festa major una mica diferent aquest any. El que passa que ens estem donant compte que tot i les mesures que hem tingut que tenir fins ara, ens està donant molt bon resultat de gent, de públic. El comportament de la gent és especial, tinc un especial agraïment pel comportament de la gent que van tenir tant a l'Orquestra Venus com ahir amb Versió Impossible, que la veritat va ser un concert boníssim, boníssim, i la gent es va comportar molt bé i estic molt content. Hem concentrat els pocs actes que hem pogut fer enguany, els hem concentrat una mica aquí en aquesta pista, aquí al Cole, que és un lloc on sempre corre bastant l'aire. Nosaltres ja distribuïm les cadires amb la distància de seguretat, prenem la temperatura i donem gel hidrològic. Era un acte que, mira, que a mi em feia molta il·lusió, perquè igual com explicarà ell quan presenti el llibre, que diu que és un llibre que no havia d'haver escrit mai, jo també penso que la meva amistat amb el Joan tampoc la veia haver tingut mai, però és d'aquelles coses bones que aquest procés ens ha portat, que és les noves amistats que anem trobant pel camí. Doncs aquest llibre, Història d'un crit, és un llibre que sempre ho dic i no em cansaré mai de repetir-ho, és un llibre que no s'hauria d'haver escrit mai, perquè això hauria volgut dir que no tindríem ni presos polítics, ni preses polítiques, ni exiliats, ni exiliades. Però bé, un cop vam començar aquest camí, aquest viatge, vam creure que escriure aquest llibre podia ser també un homenatge a tota la gent que al llarg d'aquests anys s'ha mobilitzat incansablement amb aquesta lluita de persistència arreu del territori. I en concret, el llibre parla sobre la història, com una família va començar un viatge sense saber on ens portaria, però amb les conviccions fermes de què estàvem fent. Hem tornat a fer el Bona Nit, per tant, sí, avui la presentació havia de ser aquesta hora, perquè tal com acabem, tornarem ràpidament cap a Lledoners a fer el Bona Nit. Bona nit, Jordi Cuixart!